Terrassa tornarà a acollir el proper 14 d'abril la passejada i cursa solidària Jo també soc Parkinson. Serà la quarta edició d'aquesta iniciativa impulsada per Avant amb el suport de l'Ajuntament, que vol fer visible aquesta malaltia que afecta 18.000 persones a tot Catalunya. La cita serà a les 10 del matí a la plaça de la Cultura, que serà sortida i arribada tant per la cursa de 5 quilòmetres com per la caminada de 2,5. L'acte servirà per commemorar el Dia Mundial del Parkinson, que se celebra l'11 d'abril. És pels corredors i també és una cursa per les persones doncs, que tenen mobilitat reduïda, que volen caminar, que volen passejar. És una cursa inclusiva per a totes les persones. Tothom hi és convidat i esperem que pugui venir tothom. Donar el suport institucional avui, fent una crida a la ciutadania de Terrassa per tal de que facin la inscripció en aquesta passejada i cursa solidària del dia 14 d'abril. La inscripció té un cost de 6 euros i tota la recaptació es destinarà a la investigació i al tractament de la malaltia. Es pot fer a la seu d'Avant, a Terrassa, per correu electrònic, a diversos comerços associats i també el mateix dia de la cursa. De moment ja s'hi han apuntat 800 persones, però s'espera arribar a les 1.500. L'Avant ha entregat els dos últims dorsals a l'alcalde i a la regidora de Salut. Tots els participants rebran una samarreta i un lot de regals.